Pensant-ho, jo... El barcelonès... Sabeu que hem demanat 30.000 places i és de 55, o sigui que... Mira la concerta. Pensa que això és sorpresa, Alguna marranada o altra farem. Això ja ho pots tenir per descomptat, però... Menjar embotits... A l'Espinaler fer el vermut ens queda una miqueta lluny. I el Miró. El celler de Can Roca... Les comarques era la pista, però hi havia que triar els pobles, els llocs... I per què ens hem trobat aquí? Per què ens hem trobat aquí? La incògnita és així. Perquè és una incògnita, perquè té que ser sempre el mateix joc. Primera estació, la primera estació. No ens ha arribat el càtering. Són els nous. Escolti, vostè què fa amb aquestes llumetes? Ja va prou d'ahir, va venir a pagar prou, no cal pas que ens en faci més de llumetes. Noi, som tots una mica enredadets, ja per venir a treballar. No, era no, és pecat, Vull dir, com això... La remengar-se només a casa. Que aquí la religió és molt important, aquí a la Glòria. Nosaltres a casa i prou, perquè ni a la fàbrica no us podrà remengar l'encarregat ja l'edat que teniu. Goita, això sí que és un aparato. Aneu amb això tan gros, bon home. Doncs miri... Oi, no em porta un de penjat i l'altre per tu. Va ben preparat. Un que va per sota i l'altre va per dalt. Però a veure, En 3 dies que vam poder deixar la canalla aquí amb la abans mare... no vam arribar a veure la bassa aquella tan grossa que tenen, ens va costar, ens van posar allà en un carrer ample i ens van dir, tireu avall. I nosaltres tiràvem avall i no arribàvem mai, tu. I quan vam arribar després d'hores i hores de caminar, saben què ens vam trobar? Que aquella bassa grossa és aigua salada, tu. Escolta, a casa ja ho... Vagin al safareig a fer safareig, home, que allà sí que no els diran res. Vagin molt.
Mestresses que arriben modernes aquí d'aquesta manera. No pot ser això. No ens cridassis a la gent, Home, tu creus que... demà se'ls veïns i què llavors? descaradament que anaven mirant i escoltant aquells. Home, bueno, no cal que explica'ls és igual, ja ho sabran també. Joves i tendres i no saben encara el que tenen que fer i el que no. No han anat al casal de la dona, aquestes dones. Apa! Si li fan tanta feina com la teva... Per l'amor de Déu, Va, tu explica'ls el que... que... vols donar l'orinal a cada un, potser ja han vingut servits de casa. Dona, a més no en tenim pas un per cada un. On vas a parar tants orinals? Quasi bé tenim 3 setmanes de treball per comprar tants orinals. Que és parent de l'amo? No, diu que és Vicenç, però que no és Vidal. Es diu com l'amo. Home, així... No passa res, ja n'hi ha més de Vicenç. I tenim el Xisco, que és el barber allà, el veieu? El veieu allà al faristol de la barberia? Doncs allà hi tenim el barber. Doncs aquí, els terrenys aquests, tals com els veus, això abans eren boscos i camps, i l'any 1892 els amos compren aquests terrenys. Comencen a construir el que és la fàbrica i aquests 2 primers de blocs de pisos, d'acord? Que són els que donen cabuda a les 200 primeres persones que venen a treballar aquí. Amb la qual aquest, nosaltres li diem que és el carrer dels treballadors, perquè és el primer que es fa, d'acord? Aquest és el safareig dels pisos. El dels morts és aquí darrere, que no hi toca mai el sol. I només té la clau el capellà. Per què li diuen dels morts? Doncs molt senzill, perquè els senyors Vidal ja us ha explicat el Gepet, que eren una gent molt intel·ligent, que ha viatjat molt. I ells van veure que quan hi havia algun malalt, de seguida les malalties s'encomanaven. I si la gent de la colònia ens encomanem a les malalties, doncs què passa? Que no anem a treballar. I si no anem a treballar... No cobrem. No cobrem, però ells tampoc no guanyen missa. Llavors van ser molt espavilats i van dir quan en una casa hi ha un malalt, res de rentar la roba al mateix fred que els altres. I com ho saben que no tenen un malalt? Doncs perquè potser no ha anat a missa, i si no va a missa ve el mossèn, i vigila què passa, i et fa anar a rentar la roba a l'altre fred. Safareig dels morts. Els morts, van al ple. Però només hi venen els homes aquí, perquè les dones, entre que més de la meitat no sabem llegir, com jo, i que no tenim temps, perquè prou de feina tenim per fer el dinar. Potser vostès es preguntaran com és que la Remei diu que no sabem llegir. Nosaltres normalment, la majoria de la gent que venim aquí a treballar són gent que venim procedint del camp. Ja els he dit de Rajadell, veníem nosaltres. I aleshores, esclar, el camp ja des de ben petitet t'ensenyen a fer les feines, donar a menjar al bestiar, tot això, però això que et diuen d'anar a escola allà no és. Aleshores, si us hi fixeu, tenen els tinters aquí que escriuen amb una ploma que es guarda aquí posen tinta i escriuen doncs aquí. Si us hi fixeu... No, aquí no, amb un paper. No, sí, amb un paper d'aquests plans. Si us hi fixeu, aquí els nens, sabeu això que diuen que hi ha esquerrans i dretans? Aquí això no serveix, perquè el professor no els deixa escriure amb l'esquerra si són esquerrans. El finger al braç i hem d'aprendre a escriure amb la dreta si ho sí. Els tinters són tots amb la dreta, us heu fixat? O sigui que s'ha d'aprendre, encara que no en siguis, n'has d'aprendre, Això no sabeu que provia, no seré jo, i veure, Jordi, el primer que trobaràs, si no escoltes o estàs xerrant o baves, és un flotellot aquí darrere, i t'embuten els nassos aquí al pupitre. Això és el més fàcil de dir. Si per això no en tens prou, ja vindrà i et tibarà l'orella, però no te la tibarà així com ho feia. Te la tibarà que se't posarà vermella amb un tomàquet i et farà xup-xup-xup. El Ramonet que abans que li amb un pito que se't posa dintre l'orella que dius, caram, que fa mal. Però si no n'hi ha prou, aquí ja hi entra la Remei, perquè després et diran, escolta, com que no n'has tingut prou, posa els dits així i aguanta la Remei. Això és el càstig que més m'agrada. Això ho va veure, Senyor Esteban Caprovit, posi, no tinguis por, Remei. Senyor Esteban Caprovit va fer clar, el Jordi què li passa si no li faig això? Que es posarà a plorar. Vostè, si és un altre nen, que ja no farà el que ha fet el Jordi. Li costarà una mica, que sí. Doncs apa, no n'hi ha prou perquè els nens són molt llestos i s'hi acostumen amb aquests càstigs i s'han d'anar buscant càstigs nous. Es pot aixenollar de cara... Comencem ràpid. Sí, no, esclar, això ara anem profunditzant, que en diuen una mica. Es pot posar de genolls de cara al seu... Aquí, remarra la pissarra, cap amb ells, ara si li va bé genoll i Jordi, i ara posa el cap aquí. Un altre dels càstigs molt coneguts del senyor Esteban Caprovit és el següent. Resulta que agafa el nen, i un cop el deixa assegut així celestint, agenollat, agafa un guix i dibuixa unes orelles de ruc així de gros. Què passa? Que els nens se n'enriuen, la vergonyesa davant dels seus companys i tampoc és agradable. Però el càstig no acaba aquí. Conforme l'ha vergonyit davant dels seus companys, el senyor Esteban Caprovit ja té un barret amb cartró retallat que se li posa amb el nen i ja té les orelles de ruc aquestes retallades. De tal manera que l'agafa de la mà i se l'emporta una altra volta per tota la colònia perquè tothom vegi que el Jordi és el borret de la colònia.
amb la qual el càstig, l'última part de No la cobrem el que els és fan quan els jo nens. arribi a casa, perquè quan els pares saben que ha sigut el borret de la colònia, ja va, el posteixen fora. Ah, sí. Sí, és un càstig en 3 parts. Després n'hi ha d'altres que també doncs déu-n'hi-do. Per exemple, Jordi, posis així, amb els braços així, les mans a l'aire, braços drets, Depenent de la que hauràs fet, doncs agafarem llibres més gruixuts o més prims, i tu què he de dir? Perquè si tu em baixes els braços o et cauen 2 llibres, tornaràs a començar una altra estona. I no, això no és tot, I això no és tot. Perquè si el càstig és més gros encara. Sóc el genoll. El fan de sorgir pantalons que m'he fet. I si quan hi ha molta gana, els cigrons es fan servir per menjar, quan no hi ha cigrons s'agafen pedretes petites del carrer i es parin a sota dels genolls. D'aquesta manera, com us podeu imaginar, què passa? Que la canalla, quan surt d'aquí, surt ben ensenyada, si ha de treballar 12 hores, no es treballa, si cobra poc, no es queixa i fan tot el que diuen. I com que ja hi pugen des de ben petits, ja n'hi ha prou, ja estan acostumats. Déu-n'hi-do, no? Ja estem aquí! Sí. Arribem tard. Escolti, reporter! Com ho fan? Tots sabem que les turbines tenen unes pales, val? L'aigua que passa pel canal pica damunt d'aquestes pales, d'acord? Comença a voltar la turbina i a través d'unes barres de ferro que hi ha al mig de la turbina, un embarrat que en diuen, doncs aquest embarrat comença a girar, hi ha una espècie d'engranatges que comuniquen uns amb els altres i a través de barres van distribuint aquesta potència giratòria a través de tota la fàbrica fins que arriba a les màquines. I la trama va dintre la llançadora. La llançadora, com el seu nom diu, es llança, davant. La llança el garrot. Aquesta peça. Posa aquí la llançadora. Es posa aquí i el garrot la va llançant de banda a banda. Els fils van pujant i baixant. Van pujant i baixant segons la mostra que hagi de fer. Pugen els fils de l'ordit i passa la trama. Pugen uns altres i va passant la trama. Això és el funcionament dels telers. Què passa aquí? Tenim un rellotget. Això és important. Això compta les vegades que passa la llançadora. Per tant, quan es trenca un fil ja pots anar de pressa a nuar. Perquè com més estona tens el teler parat, menys numerets surten aquí. I com menys numerets, menys es costa, Val? El soroll que parlàvem abans. Els hi engeguem un i els ensenyem com va. Així es podreu veure tot el procés del teler. Ara imagineu-vos això per 300. No patiu. No serà aquí. Engeguem amarrats! Aquesta és la barra que dèiem allà a la màquina de vapor, la barra que transcorre a lo llarg de tota la nau. Veieu que va girant? A la mesura que hi ha un teler trobem la politxa amb la corretja i dona i engrava la potència a cada una de les màquines. Cada teler s'engega individualment perquè el puguis parar quan hagis de nuar o canviar la mostra. Perquè és que si no hauries de parar tota la producció i es perdrien molts metres, amb la qual se't trenca un fil de trama o un de l'ordit, pares la màquina en concret, repares i tornes a engegar de seguida. Vale? I ara, si vols engegar la màquina... Empenya la llançadora cap a la banda, baixa o fa fil. Continuament, va fent el fil de trama. Fijo, puja i baixa, no positivament, i depenent de com programat serà un minuts sols. L'última part, l'arrencada, veieu que va passant cada cop endavant, com va passant un fil de trama, la bancada de tots els fils i centres de l'orquet, i va
fa tant soroll. Imagineu-vos 300, però això sí, aquí ens ho expliquem tot, No es posaven res? No, però així parlem tots tan alt, perquè tots estem una mica sords. Doncs bé, sembla que els hi hem explicat tot, no? Si teniu alguna pregunta... Alguna pregunta, algun dubte? No? Doncs bé, ara ja, no com a Remei i Japet, sinó com a Montse i Xavi, donar-vos les gràcies per la vostra visita. Esperem que aquesta visita us hagi agradat, que hagueu gaudit d'aquesta part de la nostra història, i bàsicament nosaltres al final sempre fem una petita reflexió quan acabem la visita, i és de que ens sentim molt orgullosos, molt contents de poder explicar aquesta part de la nostra vida, bàsicament perquè avui en dia moltes de les coses que tenim és gràcies a l'esforç de tota aquesta gent que va treballar i va passar molt malament en la seva època. Amb la qual cosa, per ells vagi, salut i moltes gràcies per tot el que ens han deixat.